amb això cobres més que als escenaris grans. Nascut presumptament a Albacete, però criat a un càmping de Salou. No, mira, saps què passa? Teníem el grup, però tinc una teoria. Els grups i les parelles són molt semblants. Quan estàs amb la teva parella, et demana d'obrir la relació, és com quan estàs amb la banda i fas acústics. Esteu a punt d'acabar. Google sempre surtis amb la mateixa cara. No? Amb llei de la baixa de categoria, tu hi eres al camp d'esports. Jodes. Tio, però allò... L'heu de buscar, eh? L'opinió és que potser ho vas veure com utilitzaré això que la gent vegi realment el meu talent. És possible? Jo crec que sí. Jo realment mai he vist reality shows d'aquests. No he vist ni La Voz, ni he vist OT, no, mai ho he vist. Trobes alguna cosa a faltar de tenir una banda? Sí, molt. Però Sí, molt. no? Sí, ho trobo molt a falta de tenir una banda. Vas tenir un problema de trasset amb els nòduls? No estic bé del tot. O sigui, em van operar una corda i l'altra la van deixar ferida. Vale. Amb el del violí, que ningú sap com es diu, però és el tio del violí del carrer Major. Sí. Bueno, clar, el tio toca sense amplificar i jo a vegades pues, em fotia al costat i vinga, bum, i li fotia la guitarra a tope. Almenys algú que fa preguntes decents, saps? Però, tio, quina pressió, me sento... No, cal, sí, són uns mindundis aquests d'aquí. I quan hi ha tempesta em busca a mi